El disseny tecnopedagògic, història i professionalització. Amb aquest treball analitzarem el concepte de disseny instruccional o tecnopedagògic i la seva professionalització. Des del temps dels sofistes ja es tractava el tema de l'educació i la pedagogia, tot i que no s'utilitzaven termes com disseny instruccional. Comenius i Thorndike van suposar un canvi en la transmissió del coneixement. Estem arribant al segle XX. És John Dewey, al 1916, qui proposa crear una ciència que vinculi les teories de l'aprenentatge amb les pràctiques educatives. No creu en mètodes tancats, sinó en la capacitat del docent d'adaptar-se a cada situació i context d'actuació. A partir d'aquí, nombrosos autors realitzen aportacions als enfocaments sobre l'ensenyament i l'aprenentatge. A les dècades posteriors hi ha un qüestionament sobre el terme tecnologia educativa per denominar l'àmbit on s'insereixen tots aquells aspectes relacionats amb el disseny pedagògic i didàctic de la instrucció o la formació en un sentit ampli. Reiser i Dempsey publiquen el 2012 un anàlisi exhaustiu de la majoria de teories existents i la seva evolució, alhora que aporten una visió actualitzada de les tasques associades al disseny i tecnologia instruccional. També analitzen les influències de les noves tecnologies i l'aprenentatge virtual. Però el disseny instruccional no només han influït les teories de l'aprenentatge. La psicologia educativa, l'art i el disseny, l'arquitectura i l'enginyeria també tenen a veure amb el disseny tecnopedagògic. De les moltes definicions que n'hi ha, podem destacar la de Jerome Seymour Brunner, que el 1969 va dir que el disseny instruccional s'ocupa de la planificació, preparació i disseny dels recursos i ambients necessaris per a que es porti a terme l'aprenentatge. Reigelot va utilitzar el terme disciplina. Altres autors el defineixen com a procés sistemàtic o com a ciència i art. Podem veure que gairebé no hi ha diferència entre definir-ho com a concepte pedagògic o com a procés. Les reivindicacions més recents reclamen incloure les TIC de manera natural dintre del disseny instruccional, com a part de l'estratègia i dels criteris de decisió. Veiem ara alguns dels models i mètodes de disseny tecnopedagògic. Molts es basen en el model ADDIE, ja que serveix de marc conceptual per guiar els dissenyadors al procés i presa de decisions. És interessant conèixer la classificació que fa Tennyson el 1995 dels diferents models existents. Tenim també el model de 4 components, específic per al disseny de formacions que requereixen assolir habilitats cognitives complexes, o la SURE, que vol assegurar l'ús efectiu dels medis a la instrucció. Parteix de les característiques de l'estudiant i fomenta la seva participació activa i compromesa. El SOLE és un model molt flexible que permet compartir les decisions amb els estudiants i fer canvis durant el procés de disseny. I el projecte anglès LDSE fomenta l'esperit de disseny col·laboratiu reflexiu. La tendència d'aquests últims models és fomentar el coneixement de les TIC entre el professorat i crear sistemes de suport. Aquest recorregut històric ens ha deixat veure com ha canviat el concepte de disseny tecnopedagògic i, per tant, com han canviat les funcions del dissenyador. Amb l'era digital hi ha veus que reclamen utilitzar tècniques instruccionals i estratègiques tecnològiques adequades en un mateix context. Apareix el connectivisme, però el constructivisme continua tenint models i estratègies aplicables a l'educació en línia i a l'ensenyament digital. El debat se centra ara en la professionalització del dissenyador tecnopedagògic. Segons Tony Bates, ha de tenir la capacitat d'identificar l'enfocament més apropiat en funció del context. En conclusió, el dissenyador tecnopedagògic ha de tenir coneixements sòlids en pedagogia, psicologia, tecnologia i disseny, saber detectar i analitzar d'una manera global les necessitats del context i poder elaborar les estratègies i solucions més adequades. Del seu treball han de sorgir eines motivadores i dinàmiques que permetin la cooperació amb altres professionals i alumnes i que aprofitin el feedback per millorar en una societat de canvi constant. La major dificultat a la que s'enfronta el dissenyador tecnopedagògic és assumir en un únic professional les habilitats tècniques i pedagògiques necessàries. L'entorn col·laboratiu esdevé totalment imprescindible, però tenim molts canvis en marxa.
created using Powtoon.